passa, Toni? Un arbolero a la bici aquesta? No, tira tu. No sortiràs, El vídeo? Clar. El vídeo. No, perquè si tiressi enganxat a tu, la blanca es tapava. Qui va darrere? Jo. Deixa posar el Toni aquí, que amb tu farem Havia dit. la de velocitat. Passa. I mitja. Tens que intentar anar a una... Cuidao el cap. La càmera que me la prens. S'ha bellugat la càmera, Toni? No, però vaig bé. Vas a un i mig? Estoy.